Avui la Fanecada ha acollit per primera vegada aquesta temporada una competició de natació, una vegada més ficar en valor aquestes instal·lacions que per a un poble com Alcanar també és un privilegi poder-los tindre. Sí, la veritat que sí, que estem molt contents i molt orgullosos de tenir les instal·lacions que tenim i bé, com has dit avui, acollim la fase prèvia a les finals de natació del Consell Comarcal i bé, com a nosaltres com a club, com a Fem la Fanecada, contentíssims de portar tants nedadors, portem 38 nedadors, crec que som el club amb més nedadors de la comarca i bé, la veritat que ens fa sentir molt contents perquè a banda que estem creant una base, tot això farà que vagi creixent a poc també la cultura de natació aquí al poble. Molt bé, important això, el creixement que està tenint el club de la Fanecada, que se va crear quan se va crear les instal·lacions, després va desaparèixer i ara té molta força, com dius, des d'aquestes dues últimes temporades. Sí, bé, va desaparèixer el club per diferents circumstàncies, vam intentar arrencar-lo nosaltres l'any passat, vam començar també amb una gran quantitat de nedadors i aquest any ho hem intentat consolidar i la veritat que estem obtenint molts bons resultats i per això estem molt orgullosos, molt contents de sobretot la feina també dels nostres tècnics. Tenim un staff tècnic, la veritat que impecable, tant amb Mireia, amb Joan i Àlex que porten el pes d'esta competició. La veritat que des d'aquí els dono l'enhorabona i a seguir creixent. I repassem ràpidament quins serveis ofereix també aquesta instal·lació en la Fanecada. Sí, bé, nosaltres com a complex esportiu al final no només tenim una piscina, sinó que tenim molts altres serveis, com ja has comentat. Tenim tot el que és el sector de natació, que inclou cursos de natació, aquagyms, també tenim activitats dirigides, tenim una sala fitness molt àmplia a dalt, unes instal·lacions, 2 pistes de pàdel també molt xules a fora i unes pistes de tenis, com també serveis d'entrenament personal, etc. La veritat que tenim un centre molt complex pel que és el poble. Estem molt orgullosos, molt contents de tenir les instal·lacions que tenim. Per acabar, un missatge com a regidor d'Esports per a tota la gent que ens estigui mirant, no només d'Alcanar, sinó dels altres pobles participants avui en aquesta competició de natació. El missatge seria que la veritat que és molt bonic veure tanta joventut, tanta cultura de natació. Costa fer créixer aquesta cultura de natació. Al final també nosaltres som un club molt jove, potser la Ràpita o l'Amposta té una miqueta més de recorregut en quant a anys, però la veritat que s'ho passin molt bé. Jo he vist que els xiquets s'ho han passat molt bé, que disfruten fent qualsevol tipus d'esport, que això és l'important. Jo crec que al final el més important és que se moguen fent natació, fent bàsquet, fent futbol, fent el tipus d'esport que sigui. Molt bé, moltes gràcies, Àxel, i enhorabona per aquestes instal·lacions. Gràcies. Conta'mos quantes hores dediqueu als entrenaments i quants xiquets teniu en les diferents categories, més o menys. Nosaltres enguany ens ho hem pres una miqueta més en sèrio i abans, l'any passat, no entrenàvem per competir, l'únic que els xiquets que volien anar a competir anaven, i ara enguany sí que és cert que han fet 3 horaris per a xiquets que van a competir, llavors ens dediquem més a entrenar-los temes importants de la competició, com són les sortides, els viratges, la intensitat, que quan venen aquí a aprendre a nedar no se fa. I xiquets exactament a cada categoria no ho sé, però tenim 38 xiquets que podrien ser més, però de moment anem pas a pas perquè si no... Quants dies entreneu i quan duren més o menys les sessions?
Nosaltres tenim una sessió d'1 hora, però els més grans entrenen 3 dies i tota la resta només 2 dies a la setmana, 1 horeta cada dia. Bueno, parlaves de que enguany us heu pres en sèrio, però l'any passat també Déu-n'hi-do, també vau fer bones marques en general. Sí, pot ser de cara a l'any passat, vam veure que hi havia xiquets que valien i ens va donar este plus, va dir, va, anem a prendre-nos una miqueta més en sèrio i anem a crear este grupet de competició. I això ens ha servit per tots, tant pels nedadors com pels entrenadors, per tindre més il·lusió per fer les coses i motivar-nos. Després també he vist pels cognoms que teniu moltes famílies nouvingudes, que això també contribueix a la integració d'aquests xiquets, no? Sí, bueno, jo crec que en realitat ja són xiquets que han nascut aquí i que ja són canareus, casencs, rapitencs, vinarossencs o d'on siguin. Els que vulguin vindre aquí, benvinguts són i en tota la il·lusió nosaltres els entrenarem. Per últim, valoració de la jornada d'avui? Doncs molt bona, perquè la piscina ha estat plena, ha vingut gent que no és de la competició, sinó amiguets de molts dels nostres nedadors i no res, li dono un 10, per no dir-li més, perquè la veritat l'actitud ha sigut molt bona, la instal·lació és molt bona i la gent s'ha comportat molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies i enhorabona, Mireia. És la primera vegada que competiu en, diguem, una competició oficial o ja ho heu fet altres vegades? No, ja hem fet les altres competicions dels Jocs Escolars i jo l'any passat també vaig competir. I què tal, com te va anar l'any passat? Home, enguany millor. Enguany millor, no? Sí. T'has vist més segura i així, no? Claro, i ja coneixes la gent i els temps i les piscines. El fet d'estar aquí al canal avui també vos ajuda, no?, a nedar una mica millor i més tranquil·les. Claro, és la piscina que tu coneixes i la que entrenes tots els dies. Ja saps quan les baixades ja de les banderes a la paret, quan la línia d'enterra. Hi ha alguna piscina que tingui alguna dificultat especial o totes són menys per l'estil, de les que heu pogut nedar d'Amposta, la Sénia? A mi la d'Amposta no m'agrada. No t'agrada la d'Amposta? Va més lenta. I això per què? Ai, no ho sé, deu ser l'aigua. Digues. Bueno, a la Sénia, la piscina hi ha un tros que es fa molt poc fonda i depèn de com fas el viratge, et xoques en terra. Bueno, conta'm tu com t'ha anat la competició d'avui, com t'has trobat i bueno, quant de temps fa que nades, no que competis, que nades. Jo l'any passat no competia i enguany hi competí per primera vegada i vaig fer una competició a Amposta. I ara aquesta ha sigut la meva segona, però en esta he nedat braça i papallona, que és la primera vegada que la nado. I he nedat tot sola i la veritat que estava molt nerviosa i també estava cansada perquè anava seguit de braça i no he pogut descansar. Però... Faràs més estils a part d'estos? No, me quedaré en braça i papallona. I tu quins estils fas? Jo faig braça i esquena i lo de més no me veig jo nedant. Bueno, per acabar, què els diríem a la gent perquè s'anime a fer natació també, a practicar aquest esport, que és molt saludable? L'esport en general és molt saludable i ja si no és la natació, qualsevol dels esports. I estaria bé practicar-ne per almenys 1 o 2. Llavors, pues, aquí la piscina està molt bé perquè està al nostre poble i els horaris, hi ha molts horaris per triar i pots vindre quan vulguis també. És un privilegi també, no?, que el canal pugui tenir aquestes instal·lacions. Sí. I tu què diries ja per acabar l'entrevista? Ai, no res. Ja hem acabat i ara anem a fer-nos la foto i cap a casa a dinar, que ja gana. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort.
has viscut la jornada d'avui de competició aquí a casa? Molt nerviosa, però també molt confiat al ser a les nostres aigües i és diferent l'aigua d'altres puestos en esta. Ja esta com a que, no sé, una vegada t'acostumes ja és millor, la treball és millor. El fet d'estar a la piscina anant habitualment, això se nota, no? Sí, He vist que teniu molta afició també que vos apoya, no? Sou un club que sou molt amics, no?, uns i els altres. sí, de fet ens ajuntem sempre després dels entrenos, parlem de les coses, sí. Fa molt de temps que practiques la natació, tu? No, de fet, este és el meu primer any perquè a un campus me van veure que tenia molt de potencial i me van dir que volien que entrés al club i vaig entrar i ja està. Penses seguir nedant molt de temps? Sí, espero que sí. Bueno, dis-nos una mica també com és que et vas decidir a fer natació, a fer cas a aquesta gent que t'ha dit tu tens potencial, com és que et vas decidir? Pues perquè a mi m'agrada molt competir, fer a pàdel, llavors no competia, llavors ja el fet de voler competir i poder competir també me va impulsar molt a l'hora de poder fer natació també. Molt bé, moltes gràcies i que te poguéssim veure en més piscines i traient bones marques. Moltes gràcies.